El Ministeri d'Indústria inclourà l'ampliació del Parc Solar de Son Salomó a Ciutadella, el més gran de les Balears, dins la planificació estratègica dels pròxims anys. És l'últim gran tràmit pendent abans que el promotor pugui iniciar les obres. La instal·lació tindrà una capacitat de 50 megawatts. Ens han confirmat que el cas concret de la posició, de l'enxufe, per entendre-nos, de la subestació de Ciutadella per enxufar Son Salomó, entra dins tota aquesta revisió. Per tant, està ja en marxa el procediment i ara aquí dependrà, els terminis concrets depenen un poc del Ministeri, de la via que faci. La setmana vinent també et sortirà exposició pública la instal·lació d'un segon enllaç elèctric entre Mallorca i Menorca. El projecte, amb una inversió de 24 milions d'euros, servirà per reforçar el subministrament per a Menorca. Els trams terrestres seran soterrats i passaran majoritàriament per terrenys públics. El cable submarí s'instal·larà a 75 metres de profunditat. No és només una connexió elèctrica, sinó que té una instal·lació de fibra òptica per la pròpia operació de sistema, però que ja que tires fibra òptica en tires més, i aquesta fibra òptica excedentària que no se necessiti per la pròpia operació del sistema és un enllaç extra a nivell de fibra d'internet, de connexió a la xarxa que té l'illa de Menorca. El govern ha demanat al Ministeri d'Indústria renovar també el cable elèctric existent, que ha deixat de funcionar en nombroses ocasions i ha causat ensurts per contaminació a la platja de Cal en Bosch.